Moltes gràcies. Honorable, benvolguda i honorable vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim tinent general de l'exèrcit, honorable consellera de Governació, il·lustres membres de la mesa del president del Parlament, excel·lentíssims expresidents de la Diputació de Barcelona, subdelegat del govern a Barcelona, il·lustríssimes diputades, il·lustríssims diputats, presidents de Consells Comarcals, presidents de les associacions municipals, vicari episcopal, autoritats, senyores i senyors, família. Assumeixo avui amb un enorme sentit de la responsabilitat i l'honor la presidència de la Diputació de Barcelona per aquests propers quatre anys. Ho faig des de la meva condició d'alcaldessa de Sant Cugat del Vallès i amb un esperit de servei al món local i a Catalunya. Vull donar les gràcies als diputats i diputades que m'han fet suport i confiança, especialment als del grup de Convergència i Unió, amb els que treballarem cols a cols aquest mandat, també als d'Esquerra Republicana, amb els que tindrem l'oportunitat de formar govern, i també, evidentment, el suport inicial i de confiança dels diputats i diputades del Partit Socialista, amb qui aprofundirem en l'àmbit del municipalisme, perquè la sensibilitat municipalista i la defensa i el respecte a l'autonomia local han de guiar tota l'acció de govern. També aprecio i valoro la diferència de criteri polític que s'ha expressat amb llibertat en aquesta sessió. Crec que aquesta voluntat explícita de teixir complicitats i a l'hora de tenir una mirada oberta a totes les opinions ha de marcar des del primer moment aquest mandat. El passat 24 de maig la ciutadania va dibuixar a través de les urnes un mapa polític de major pluralitat. Aquest mateix plenari n'és una expressió clara i per això dono la benvinguda a les forces polítiques que avui s'incorporen de nou i també a tots i cadascun dels diputats i diputades que avui també per primer cop s'incorporen en aquesta institució. Els vull oferir a tots i totes la presidència com un marc per treballar pel bé comú des de la cordialitat personal, el rigor professional i l'honestedat. Enfortir les polítiques públiques, sumar i consensuar voluntats és el full de ruta al que estem abocats, però és també una oportunitat per aprendre els uns dels altres i eixamplar els horitzons. Crec que avui la ciutadania ens ho demanda i no ho podem defugir. Permetin-me però que també en aquestes primeres paraules m'adreci amb una expressió de reconeixement i gratitud a aquelles persones que m'han precedit en el càrrec. En Francesc Martí Josmet, l'Antoni Dalmau, el Manuel Royes, el José Montilla, el Celestino Corbacho, l'Antoni Foguer i el Salvador Esteva. Ells i tots els seus equips, cadascú en el seu context històric, han protagonitzat un trànsit decidit vers la democràcia el municipalisme i la catalanitat. La Diputació de Barcelona és una institució que ve de lluny, però ha estat en democràcia quan ha donat els seus millors fruits i ha desenvolupat amb èxit la seva raó de ser. Hem commemorat un centenari, el centenari de la Mancomunitat de Catalunya, una generació excepcional de polítics amb uns reptes excepcionals al front, que a través de la unitat, D'una visió moderna i d'una acció de proximitat i estimació a la Terra fan servir fide fan, van servir fidelment al seu poble. Avui estem també davant d'un moment excepcional i a nosaltres ens correspon fer front a aquest repte. President Esteve, he treballat amb tu aquests darrers quatre anys. Ha estat un treball intens i complex per les dures conseqüències socials de la profunda crisi econòmica. Una crisi que s'acarnissava i encara ho fa malauradament de forma virulenta en els nostres pobles i ciutats, en forma d'atur i en una extensió de la vulnerabilitat social sense precedents. Una situació que ens obligava i ens obliga encara a intervenir i a fer-ho amb contundència, de l'amplitud de l'obra de govern realitzada, vull mencionar-ne sols una mesura, l'increment molt significatiu del suport als municipis. Això ens ha comportat prioritzar, deixar de fer algunes coses per fer-ne de noves. En definitiva, preguntar-nos i saber donar raó, qüestionar-nos per què fem i per a qui fem la nostra acció de govern. El resultat obtingut parla per si mateix hem passat en quatre anys de 500 milions d'euros destinats als ajuntaments a 1.000 milions d'euros en finançament municipal, però sobretot amb dos plans de xoc d'emergència social. Intueixo amb claredat que aquesta és una línia que caldrà continuar i incrementar si és possible. Si ho fem, i ho farem, estarem servint la raó de ser de la Diputació, els ajuntaments, però sobretot la seva gent, els nostres conciutadans. President Esteve, Salvador, estic immensament agraïda pel teu mestratge. No és la primera vegada que t'ho dic, però avui t'ho dic públicament. La política la fem les persones i tu has fet política en majúscules al llarg de tota la teva vida. Perquè com tu dius, el servei del meu poble, del nostre poble i del nostre país no ens podem jubilar mai. Gràcies, Salvador. Com a presidenta de la Diputació, però també ah, com a doncs, ah, integrant d'un grup polític, ah, Convergència i Unió té a partir dels resultats el repte d'encapçalar i liderar aquest mandat. Ho farem amb responsabilitat, amb diàleg amb tothom, amb la mà estesa amb tothom, però ho farem des de l'inici amb Esquerra Republicana de Catalunya. A qui agraeixo públicament l'entesa tenim avui una gran oportunitat també per acompanyar el nostre país en el procés nacional. De fet, Catalunya i els municipis necessiten d'una diputació de Barcelona alineada amb els nombrosos i ambiciosos reptes que tenim plantejats, i aquest, crec que és un bon govern per afrontar-los, un govern que treballarà incansablement i amb igual ambició tan per dotar de fortalesa institucional el procés de transició nacional en el que estem implicats, com per la solidesa i la centralitat de les polítiques socials, però sobretot amb un clar sentiment municipalista. El govern que presidiré, d'acord amb el pacte suscrit amb Esquerra Republicana, té algunes prioritats que avui vull esmentar i que crec que poden doncs, fer-se doncs, també poden fer-se eh, còmodes per a moltes de les formacions polítiques que avui eh, doncs, integren aquest consistori. En primer lloc, les polítiques socials orientades a la cohesió social i a la lluita contra la desigualtat. Penso que posar el centre de l'acció política a la persona vol dir tenir la sensibilitat de reaccionar i lluitar per aquells més febles. Això és la bona política. Crec amb convicció que el desenvolupament humà no és mesura només per al nivell de renda o pel PIB, sinó sobretot per la possibilitat que tenen els individus de desenvolupar les seves diferents capacitats en una societat. Aquesta és la política que ens ha d'interessar. I el govern d'aquesta diputació voldrà fer polítiques socials avançades, partint d'allò que fem bé, però sempre amb una mirada posada en allò que podem millorar i també amb una mirada posada al nord d'Europa. Volem fer polítiques amb la complicitat i la concertació del tercer sector social, tots sent conscients dels límits de l'administració i aprofitant i demanant l'acció multiplicadora de les entitats i les associacions. Volem que els nostres municipis tinguin més recursos i suport per eixamplar el benestar dels seus ciutadans i ciutadanes. I em revelo, i ho dic molt clar, contra aquell plantejament polític que vol centralitzar les polítiques socials i allunyar-les dels municipis i la seva autonomia. Quin contrasentit, quin gran contrasentit en un moment de crisi econòmica, perquè qui millor coneix la seva realitat és l'Ajuntament. Qui millor que un Ajuntament per saber i poder actuar per millorar la vida dels seus veïns i veïnes, no es pot decidir des d'un despatx la recentralització de les polítiques socials. En cap cas es pot decidir això des d'un despatx. La Diputació de Barcelona és i serà un aliat del govern de la Generalitat de Catalunya amb els programes complementaris de suport a les necessitats dels ajuntaments, com els plans d'urgència social, el combat contra la pobresa energètica, la discapacitat, la infància en risc, vicepresidenta, i abocarem els nostres esforços, també rascant, com es diu en termes de l'administració, d'on s'hagi de rascar, per assegurar que tots, totes les institucions catalanes poden anar a la una en garantir el benestar de la ciutadania. Hem fet molta feina en aquest àmbit al llarg dels diferents anys i dels diferents governs a la Diputació. Defenso la utilitat social i l'eficàcia dels programes com la teleassistència, amb més de 65.000 usuaris, el programa d'arranjament de domicilis a persones grans per fer-los fer accessibles, el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge, la mediació comunitària, el programa de beques d'escola Bressol, l'esport per a persones amb discapacitat, la inserció laboral de persones amb malaltia mental, els itineraris inclusius als parcs naturals o als museus, o la pròpia responsabilitat social de la corporació. Això no és opacitat, això és estar al servei, i és estar al servei de la gent. Tots aquests programes i altres que podria citar són un bon punt de partida que comptaran amb tot el nostre suport. Si un desafiament hem de posar sobre la taula és el de posar també la tecnologia al servei del benestar, perquè les ciutats intel·ligents de les quals es parla molt o seran socials o no seran, i la Diputació i els seus equips mai defugen els reptes. En segon lloc, aquesta diputació tindrà per prioritat les polítiques econòmiques orientades a donar suport a l'estructura productiva local i de forma molt explícita les accions de foment de l'ocupació. Aquesta és una orientació compartida a tot el territori de la nostra demarcació. Estic convençuda que la totalitat d'alcaldes i alcaldesses en la seva presa de possessió van assenyalar en els plens d'inici de mandat que la manca de feina és la causa de la dèbil cohesió social, així com l'ocupació és la solució per a erradicar l'empobriment de moltes famílies els programes complementaris que hem iniciat en aquest àmbit hauran de tenir continuïtat, tot posant especial atenció a la coordinació amb les polítiques d'infraestructures i també amb la Generalitat de Catalunya a través del SOC. Així mateix, haurem de tenir una mirada atenta a la diversitat de la problemàtica social, l'atur juvenil, els aturats de llarga durada, però també una mirada atenta a la diversitat territorial, els petits municipis, les zones rurals, tenen necessitats diferents a les quals també hem d'estar atents. Des del foment de l'economia productiva, el govern treballarà des de la col·laboració público-privada. Dotarem els ajuntaments dels recursos necessaris per tal de contribuir al suport a l'emprenedoria i a l'estímul al creixement. Així mateix, treballarem amb una mirada atenta als sectors que ofereixen noves oportunitats d'ocupació, com l'esport, el turisme, la producció d'aliments de proximitat o el que s'anomena economia verda. Un tercer espai prioritari de la nostra acció de govern ha de ser precisament garantir l'accés a la cultura i als serveis públics des de tots els 311 municipis de la demarcació. La Diputació de Barcelona ha estat una administració que ha contribuït decisivament a l'equilibri territorial de Catalunya i a l'igualtat d'oportunitats entre els ciutadans i ciutadanes. La nostra visió és que els municipis, amb independència del nombre d'habitants, ni de la seva localització o de la seva problemàtica social, han de tenir els mateixos serveis d'alta qualitat. El govern, doncs, treballarà amb una mirada territorial àmplia, conscient de la diversitat que ens toca gestionar i amb una sensibilitat especial per a aquells territoris més fràgils en recursos i en administració. Vull destacar de nou els petits municipis, la realitat comarcal. Ho farem com ho hem fet des de l'entesa i l'acord amb totes les administracions, amb totes les formacions polítiques que composen aquest plenari i també amb lleialtat a la Generalitat de Catalunya. Dos principis clars guiaran la nostra acció, el respecte a l'autonomia municipal i una aposta decidida per la governança multinivell. La funció innegable de la Diputació de retornar en forma de serveis els recursos que portem als ciutadans en forma d'impostos es pot exemplificar a través de la xarxa de carreteres que permeten assegurar la mobilitat de molts dels nostres conciutadans o bé a través de la xarxa d'espais naturals que garanteix uns paisatges part del nostre patrimoni i una oportunitat per a les activitats econòmiques lligades al turisme, també a través de les polítiques de medi ambient, cada cop més orientades a un ús social de l'energia, a l'economia verda i a la innovació, les xarxes municipals de museus o d'arts escèniques que permeten singularitzar cada població i fer polítiques culturals de proximitat i la xarxa d'escoles bressol municipals, clau per l'educació dels nostres infants i també base per a les polítiques laborals en igualtat entre homes i dones. De forma molt especial, avui em vull referir a la xarxa de biblioteques municipals, de la qual en aquest mandat en celebrarem el seu centenari. Una xarxa que, com molt bé saben, és fruit de la mancomunitat, d'una concepció moderna del país, d'un anel de fer ciutadans cultes i ciutadans lliures. I una xarxa que també forma part del nostre futur com a poble lliure. Vaig acabant. Tota l'acció pública de la nostra eh, acció de govern, tota l'acció pública de govern, estarà sotmesa com a criteri general i com no pot ser d'altra manera a la transparència i al rendiment de comptes. Govern i oposició partim d'aquesta necessitat. Avui s'ha expressat en aquest plenari. I, per tant, ens cal establir una nova aliança per la confiança basada en la transparència i en la regeneració democràtica. Tocarà en aquest mandat desenvolupar en profunditat les obligacions recentment establertes per l'ordenament jurídic, per la llei de transparència, però també ens cal impulsar iniciatives pròpies que vagin més enllà. Aquesta és una matèria que requereix també d'un compromís personal, perquè les lleis poden regular i poden imposar, però nosaltres, cadascun de nosaltres, hem de ser conscients que amb la nostra acció quotidiana també formem part d'aquesta vàlua. Per tant, crec que es pot resumir en una pregunta molt senzilla, que ens hem de fer tots i cadascun de nosaltres. Això que fem, ho podem explicar? Això que faig, ho puc explicar? Tan simple i tan complexa, però tan transparent com això. Aquesta línia d'acció d'una administració al servei del ciutadà és el veritable acord que fa bategar la maquinària de la Diputació i els ajuntaments als quals donem suport. La Diputació presta, doncs, serveis als ajuntaments que a mi m'agrada resumir en quatre grans àmbits. Finançament, formació, assistència tècnica i tecnologia. Potser perquè ho tenim tan interioritzat, a vegades oblidem serveis que són indispensables per al nostre món local. El suport de recursos humans, la contractació, l'assistència jurídica i tècnica, la gestió de nòmines... Tots aquests serveis han de continuar, mantenint-se tots aquests serveis han de continuar perquè no en podem prescindir. També important és que aquesta casa sigui punt de trobada dels tècnics municipals, un lloc d'intercanvi de coneixement on aquest coneixement, aquesta innovació cap al món local es pugui també impulsar des de la posició de la Diputació de Barcelona. Finalment, vaig acabant els municipis són per ells mateixos com a institucions una estructura d'Estat. Catalunya és cada poble i cada ciutat amb la seva diversitat i la seva pluralitat, i el nou govern de la Diputació de Barcelona fa del municipalisme l'eix central. I aposta per què? En un nou país, els ajuntaments tinguin el reconeixement al respecte a la seva autonomia i al finançament que pertoca com a administració més propera al ciutadà. Aquest és un govern o serà un govern que es fa seu el full de ruta pactat per les eleccions del 27 de setembre i el compromís d'avançar en les estructures d'Estat. Un discurs de presa de possessió serveix també per conèixer una mica més la persona i el que pensa. Espero haver deixat clares dues coses: que la política que pretengui impulsar des del govern és una política social ambiciosa, per als ajuntaments i per a les persones i també que contribuiré decididament i amb fermesa a la Catalunya lliure que desitjo. Avui, per primer cop, una dona assumeix la presidència en una institució centenària. Ho faig conscient que formo part d'un llarg itinerari de moltes i moltes dones que han lluitat prèviament per la igualtat. Em fa particular orgull poder reivindicar la figura de Francesca Bonmeson, com ha fet el meu company Joan Carles. Ella va fundar l'any 1909 l'Institut de Cultura i la Biblioteca Popular de la Dona, un espai singular que va ser la primera biblioteca europea de dones i una de les primeres biblioteques públiques de la ciutat. Quina necessitat d'accés a la cultura, quin dret d'accés a la cultura que també teníem les dones en aquells moments. Francesca Bonmeson creia que la defensa de les dones passava precisament per oferir-los una educació que els permetés l'accés autònom al món laboral, en definitiva, empoderar-les. Hem recorregut molt camí des de llavors, no sempre de forma lineal, amb retrocessos importants com el llarg i franquisme. Prova, però, de la maduresa democràtica que anem assolint està en aquesta sala, on m'acompanyen alcaldesses i regidores de les principals ciutats de Catalunya. Avui, alcaldesses, regidores, jo sóc una baula més en la cadena cap a la igualtat, però encara ens queda molt de camí per a fer i no defallirem. Acabo la meva intervenció, de nou amb un agraïment a totes les persones que m'han donat suport i m'han fet confiança. Els diputats i diputades d'aquesta corporació, a la meva família, als meus tres fills. Vinc a treballar des del primer dia amb un coneixement profund del que és la Diputació de Barcelona i de la realitat local. Poso a disposició de tots vostès tota la meva experiència i capacitat tota la meva capacitat d'escolta, capacitat d'assumir la crítica fonamentada i capacitat d'arribar a l'entesa i demano, simplement a canvi, respecte. Vinc amb ànim, també, d'aprendre noves formes, de desaprendre si cal per tornar a aprendre. Perquè, com deia el jesuïta hindú, Anthony de Melo, la por a vegades ens paralitza, ens lliga, no ens deixa ser lliures. En canvi, hem de ser capaços de poder-nos deslliurar del que hem estat per tornar a ser. Moltes gràcies i molt bon dia.